l'espai central. Després d'una esplendorosa etapa ibèrica i a partir de l'arribada dels exèrcits romans a la península, la ciutat d'Illiqui s'integra en l'imperi romà sense oferir oposició. La romanització culmina cap a mitjan segle I abans de la nostra era amb la fundació de la colònia Iúlia Illiquia Augusta, títol que el Senat de Roma atorga a la ciutat per destacar-la com una de les més importants del sud-est peninsular. En la senda que hi ha a la vostra esquerra es reprodueixen algunes de les inscripcions que s'han trobat al jaciment. Destaca la dedicada a Titus Statilius Taurus, cònsol de Roma, amic personal d'August, patró i possiblement fundador de la nova colònia d'Illiqui. La inscripció original es troba a la façana de l'Ajuntament d'Elx. En l'espai excavat que teniu davant vostre, podeu veure part de la ciutat, amb cases, carrers i possiblement una plaça que s'obri al costat dret. Per a facilitar la interpretació del jaciment, els carrers o places públiques han sigut recoberts amb grava grisa i les construccions privades o cases amb grava de color salmó. Ací hi va haver un conjunt d'edificis notables que originàriament van ser construïts en l'època imperial. Estaven decorats amb rics mosaics, com aquest que es troba al Museu Monogràfic. Les parets i el terra estaven revestits amb marbres i pintures murals, i els atris, o patis interns, estaven bellament decorats. La columna que podeu observar a la dreta devia formar part d'un d'aquests patis porticats. Probablement, aquests edificis eren al voltant del fòrum o plaça pública de la ciutat, on es feien els negocis, els mercats i els judicis. Ací es va trobar la placa de bronze que s'exhibeix a la sala d'exposicions i que fa referència a un repartiment de terres. Amb la finalitat que tots els ciutadans les pogueren consultar, aquestes plaquetes es penjaven a les parets del fòrum, aprofitant l'orifici que tenen en un dels extrems. Les restes arqueològiques que veiem en l'actualitat pertanyen a l'època visigoda, entre el segle V i el segle VIII de la nostra era. Els habitatges senyorials d'època romana es transformen ara en cases modestes vinculades a tallers artesanals, en els quals proliferen les parets mitgeres que divideixen en petites estances sales que abans eren més grans. Els mosaics han quedat ocults sota paviments de morter hidràulic i proliferen les basses de decantació en almàsseres de vi o d'oli. L'edifici amb escalons en la façana principal que teniu davant ha sigut identificat com un temple romà dedicat a la deessa Juno, semblant al que representa en aquesta moneda encunyada a la ciutat. Amb el temps, el temple va perdre la seva funció religiosa i es va convertir en una casa senzilla de dues habitacions comunicades per un pati. Aquests canvis també s'observen en els espais públics. Per davall dels carrers, funcionava la xarxa pública de clavegueres.
Aquestes eren revisades periòdicament introduint varetes en els orificis dels registres. En aquestes varetes quedava impresa la marca del nivell de brutícia i així es determinava si calia netejar-les. Amb el pas dels segles, els serveis de manteniment públic entren, com tot, en decadència. El clavegueram ja no es fa funcionar i fins i tot l'espai públic dels carrers és envaït per un forn, com el que podeu veure a la vostra esquerra, que probablement utilitzava un ceramista. Aquest petit forn per a fondre vidre, construït sobre les ruïnes dels antics edificis, pertany a moments pròxims a l'abandonament definitiu de la ciutat. Quan acabeu l'observació d'aquest espai central, seguiu les senyalitzacions del jaciment fins a arribar al plafó informatiu de les Domus Romanes, situat a 100 metres d'ací.